Surrealisme. Automatisme psíquic pur, mitjançant el qual es proposa expressar, sigui verbalment, sigui per escrit, sigui de qualsevol altra manera, el funcionament real del pensament. Dictat del pensament en absència de tot control exercit per la raó, fora de tota preocupació estètica o moral. André Breton, Manifest del surrealisme. Els surrealistes acullen Dalí, i l'artista integra la seva estètica de l'objectivitat en els plantejaments del grup. Tota la meva ambició en el pla pictòric consisteix a materialitzar amb el furor de precisió més imperialista les imatges de la irracionalitat concreta. Que el món imaginari tingui la mateixa evidència objectiva que la del món exterior de la realitat. Però ben aviat es mostrarà crític amb les creacions surrealistes basades en l'automatisme pur. Per a Dalí, totes les imatges del subconscient s'han de sotmetre a la interpretació de la raó. Ha nascut el mètode paranoico-crític. Activitat paranoico-crítica. Mètode espontani de coneixement irracional basat en l'associació interpretativa crítica dels fenòmens delirants. Contra l'actitud passiva, desinteressada, contemplativa i estètica dels fenòmens irracionals, l'actitud activa, sistemàtica, organitzadora i de coneixement d'aquests mateixos fenòmens. Aplicant el mètode paranoico-crític, Dalí pinta una sèrie d'obres basades en la pintura de Jean-François Millet, l'Àngelus, i vol representar els fenòmens irracionals que la pintura de Millet li provoca. L'Àngelus de Millet es converteix de sobte per mi en l'obra pictòrica més torbadora, la més enigmàtica, la més densa, la més rica en pensaments inconscients que mai hagi existit. En el llibre El mite tràgic de l'Àngelus de Millet, Dalí descriu aquests deliris. De forma minuciosa, ressenya les imatges irracionals que l'Àngelus engendra en la seva imaginació o en els seus somnis. Després, metòdicament i objectivament, concreta com es relacionen les imatges entre si fins a integrar-les en la seva interpretació personal del quadre de Millet. La figura femenina adopta una postura expectant que serveix de preliminars al cruel acoblament. El mascle està subjugat i es queda clavat a terra. La posició del barret denuncia l'estat d'excitació sexual del fill i il·lustra l'acte mateix del coit. La interpretació paranoico-crítica de l'Àngelus és tan complexa que necessita tot un llibre per ser explicada. Potser per això, Dalí se centrarà més en obres que permeten múltiples interpretacions visuals. La paranoia utilitza el món exterior per posar de relleu la idea que ens obsessiona. Ens valem de la realitat exterior com a il·lustració i prova davant els altres de la realitat del nostre esperit. En L'enigma sense fi, Dalí arriba al límit de la creació d'imatges dobles. Només en aquesta obra se'n poden trobar més de 8. L'objectiu de l'artista, però, va més enllà de proposar a l'espectador el joc de descobrir les imatges. Es tracta d'incitar-lo, per un procés purament paranoic, a descobrir en la pintura moltes altres imatges que només poden néixer de les seves obsessions interiors. Davant d'un quadre cubista, un es pregunta què representa. Davant d'un quadre surrealista, un veu el que representa, però es pregunta què vol dir. Davant d'un quadre paranoic, un es pregunta alhora què és el que veig, què representa, què vol dir.